Slump. Ja està sí, ja ha arribat Arale. Ting-qui-ting-ting-ting-ting, tiqui-tiqui-tiqui-té. Ting-qui-ting-ting-ting-ting, el seu menjador. Podem jugar a ser, que meravellós. A Mesa i el porc grunyidor, mireu-lo. Eixe sóc jo. En este lloc del món sempre estem contents. És l'hora de jugar i de fer invents. Ens divertirem amb tu i amb el doctor Slump. Un dia de fer